Diana. Em dic Max. Em dic Júlia. Estudio Infermeria Tecnocampus. Estudio videojocs del Tecnocampus. Estudio Turisme i ADE al Tecnocampus. Al Tecnocampus pots cursar graus de Tecnologia, Empresa i Salut. I gaudir d'unes instal·lacions espectaculars al costat del mar. I obtenir un títol oficial de la Pompeu Fabra. Amb el valor afegit de poder crear la teva pròpia empresa. I la possibilitat de fer intercanvis amb universitats de tot el món. O pràctiques en empreses d'aquí o d'altres països. Vine el 22 d'abril a la jornada de portes obertes a Tecnocampus. T'esperem a Tecnocampus. T'esperem a Tecnocampus. T'esperem a Tecnocampus.